Aquí en el teatre principal tenim un dels valors del teatre principal, que és el cor, que és qui participa a totes les òperes, i pensaven que era ja l'hora de posar-lo a davant de tot, de donar-li protagonisme. Els protagonistes de tota la campanya són els membres del cor, perquè pensant que són tan importants com qualsevol altra peça de la producció. A nivel conceptual, lo que se hizo es utilizar primerísimos planos de las bocas, es decir, al final el encuadre es muy cerrado y centramos el tiro en lo que es las bocas, porque era una analogía de la voz y buscábamos diferentes tonos y diferentes caracterizaciones. Entonces sí que había pues gestos más agresivos, gestos más tranquilos, había gestos más dramáticos, entonces buscábamos un poco tener todo un abanico de sensaciones en cada una de les boques. El primer títol és Carmen, amb una direcció d'escena de Calixto Vieito, que és una versió molt provocadora i molt estimulant. Després el segon títol és Lucia de Lammermoor, que és una peça que des del meu punt de vista és com molt acostada a una sensibilitat juvenil i adolescent, perquè la visió de l'amor que planteja és una visió com molt passional, molt jove. El tercer títol és La flauta màgica, és una visió com molt innovadora, molt minimalista, pensant que pot resultar interessant perquè a més és un muntatge que aquesta producció concreta no s'ha vist en tot Espanya. A mi el que m'agradaria és que la gent quan vegi aquesta campanya li piqui la curiositat per dir, per aventura això també és per jo.